Al matí a Ràdio 4 amb Ramon Castelló. Passen 5 minuts de les 10 del matí, com us havíem anunciat. A aquesta hora avui fem l'entrevista d'actualitat amb la diputada de la CUP al Parlament de Catalunya, Maria Sirvent. Molt bon dia, diputada, i benvinguda. Bon dia. El primer que li demano és en relació doncs, al judici que es produirà les properes setmanes, com des de CUP ja ha anat advertint tant a Junts per Catalunya com a Esquerra que si, en fi, que aquelles protestes que es vulguin executar per part de la ciutadania, per part de la gent, no es limitin. Enteneu que hi ha el risc de que ho facin? Sí, vam veure el 21 de desembre com va haver-hi una, diguem-ne, campanya de desmobilització per part de tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, i nosaltres entenem que ara és essencial aquesta mobilització ciutadana. Sobretot perquè hem d'entendre que les preses polítiques ho són en tant en quant van defensar uns objectius polítics concrets i en concret l'exercici del dret a l'autodeterminació. I és precisament no abandonant aquests objectius polítics que podem generar la millor solidaritat antirepressiva. I entenem que allò que és més convenient per tot el poble i també per als interessos de la represaliada és precisament no abandonar aquesta línia política. Per tant, el que plantegeu és que doncs, em sembla que llegia el comunicat que fèieu de que el que des de baix es demani no es limiti, no es tanqui des de dalt. Molt bé, que no es tanqui per dalt, no allò que per es dalt. Això és el que dieu i perquè enteneu que ja va passar el 21. Sí, entenem que ja va passar així, entenem que... En quin sentit va passar el 21? S'ha malbaratat el capital polític que s'ha anat generant fins a dia d'avui. I en quin sentit va passar? Quan fem o utilitzem aquesta dicotomia enverinada entre allò que convé i no convé, allò que és violència i allò que és pacifisme, i quan omplim tertúlies, diaris, d'aquesta dicotomia enverinada, el que fem és criminalitzar l'independentisme popular, el que fem és perseguir l'autoorganització, el govern del poble, tot allò que no sigui supeditar la nostra acció política a un govern efectiu que ha decidit seguir fent les mateixes polítiques que fa 40 anys en contra de la gent i supeditar la nostra acció política a un diàleg que és absolutament inexistent i que ens deixa orfes de solució política. Davant, doncs, de... En fi, ja coneixíem la petició del Suprem perquè hi hagi els trasllats a finals de gener. Davant de tot això, al marge doncs, de demanar el que feu, explicaves ara, que no es limiti a això, quines creieu que han de ser les... És a dir, durant aquest judici, què és el que demaneu o el que fareu des de CUP? Bé, nosaltres en el marc de la campanya Alcem-nos, on hi participen moltes organitzacions de l'esquerra independentista i més enllà de l'esquerra independentista, el que volem deixar clar és que ens trobem davant d'un judici en el que no hi haurà arguments jurídics, no es basarà en arguments processals o procedimentals ni tampoc jurídics, i per tant aquest judici és un judici polític. I els judicis polítics ens han de poder servir per precisament jutjar la justícia de l'Estat, per poder jutjar aquesta situació en la que ens trobem, en la que s'estan jutjant o perseguint a la gent per allò que diu, defensa o pensa i per les seves idees. I el que és molt important en aquests judicis és que el judici es traslladi fora de la sala. I no sigui només que també és important que hi hagin aquestes defenses jurídiques, sinó que a més també hi hagi un judici popular en contra d'aquesta injustícia que estem patint. I per tant treure aquesta defensa al carrer i poder dir ben alt i ben clar que tota la ciutadania no acceptarem cap regressió en drets i llibertats i no acceptarem cap situació que ens prengui a nosaltres la capacitat de decidir el nostre present, el nostre futur i allò que volem ser. Davant parlaves del que es puguin dir en tertúlies o en articles, davant de l'opció que ja s'ha anat apuntant també de que les persones que estan afrontant això un determinat context no els hi sigui favorable que hi hagi doncs, aquestes protestes a fora de la sala, no acceptareu en aquesta via cap tipus de pressing cup, per entendre'ns? No, perquè la repressió el que pretén
és precisament frenar una determinada ofensiva política o un determinat objectiu polític. I, per tant, si la repressió el que vol aconseguir és que un poble deixi de reclamar un dret tan àmpliament reconegut com és el dret a l'autodeterminació, nosaltres el que no podem deixar és que aquesta repressió guanyi, perquè si aquesta repressió guanya, el que estarem fent és no només retrocedir en drets, sinó també no afavorint una situació en la que poden haver-hi moltes més ràtzies repressives. I, per tant, el que li estem ensenyant a aquell que està impartint la repressió és que la repressió és útil i que serveix. I és el pitjor que podem fer. I, per tant, nosaltres sempre hem treballat així, amb lògica antirepressiva, quan hem rebut repressió per moltes altres qüestions. I, per tant, entenem que el que més ha funcionat, i des de la perspectiva d'aquelles accions que han dut a terme o aquelles propostes que han anat desenvolupant els col·lectius antirepressius, veiem que el que millor funciona contra la repressió és precisament plantar-li cara i generar campanyes polítiques explicant que l'objectiu polític que pretén destruir aquesta repressió serà la nostra baula davant de aquesta repressió aplicada per l'altra part. Ja potser en part ho has contestat abans, però aquest debat que llavors es diu que l'independentisme després no té un posicionament unitari en relació a aquestes qüestions, creus que el fet de que hi hagi aquest debat que a vegades hem vist a xarxes o entre doncs, si sí que el més protesta o no, que no és prudent, ve impulsat en part des d'algunes formacions polítiques que els interessa que no hi hagi aquesta protesta? Bé, nosaltres entenem que sí que és cert que quan estem parlant de l'exercici del dret a l'autodeterminació i aquest exercici del dret a l'autodeterminació representa un enfrontament directe amb un estat que el nega sistemàticament, sí que hem vist que determinades formacions polítiques han intentat frenar aquest enfrontament amb l'Estat per anar fins a les últimes conseqüències en la defensa del dret a l'autodeterminació. Inclús estem veient algun posicionament de resituació i veiem com seuen a la mateixa taula amb la patronal, com seuen a la mateixa taula amb els representants del règim del 78 i inclús com estem, o estan en aquest cas, cedint a canvi de determinades promeses d'un millor finançament. I, per tant, no entenem com pot ser que ja no hi hagi clarament un no radical d'aquest govern als pressupostos de l'Estat i com encara s'estiguin escoltant propostes que desenvolupen lleis que van ser aprovades de forma àmplia i democràtica pel Parlament de Catalunya l'any 2006. Anem, doncs, a pressupostos. Com apuntàvem, avui entraran a Consell de Ministres per part de Pedro Sánchez i ja, com deies, hi ha aquest punt de, primer, de si deixar o no la tramitació i després de l'aprovació o no per part de les formacions que tenen representació a Madrid, com són el PDeCAT i Esquerra. Clar, a l'altra banda donen l'argument de que són molt favorables i que donen recursos per desenvolupar polítiques, possibles polítiques socials, etc, que és una situació més favorable que la que hi hauria abans, si no s'aprovessin. En primer lloc, en aquest cas, el que s'està és entrant, des del nostre punt de vista, en un xantatge en el que se'ns col·loca en una situació d'haver d'acceptar aquelles engrunes que ens ofereix l'Estat i de no tenir cap tipus de capacitat ni sobirania per decidir allà on destinem els nostres ingressos, que al final venen de la mateixa població, perquè els diners públics són de totes. I per tant el que veiem és un govern absolutament disposat a obeir totes les regles que provenen dels mercats financers i que ens marca l'Estat espanyol en última instància i que té molt, molt poc de marge de maniobra per poder desenvolupar una acció política de polítiques socials per mantenir ja no estem parlant d'unes polítiques socials valentes o que vagin més enllà, sinó que ni tan sols hi ha la voluntat política ni la capacitat per desenvolupar polítiques socials que mantinguin l'estat del benestar tal i com el coneixem a dia d'avui. Perquè malgrat han augmentat els ingressos i malgrat hi ha 2.700 milions d'euros a disposar, segons aquestes regles només ens podem gastar
1.600, potser amb les engrunes que ofereix el govern central, 300 amunt més, 300 a baix més, menys, però amb aquest marge, malgrat que hagin augmentat els ingressos, la demanda social està pujant moltíssim, i això ens ho hem de plantejar el perquè. Ens hem de plantejar perquè si han augmentat els ingressos en termes generals, per què la demanda social està pujant també alhora, i per què el que configura el PIB són les rendes del treball per una banda i per altra banda els beneficis empresarials, i per què les rendes del treball en el PIB total representen un percentatge cada vegada més estret i perquè els beneficis empresarials cada vegada ocupen més espai en aquest total, no? Aleshores, com pot ser que si hi ha un augment dels ingressos perquè augmenta l'activitat econòmica i això fa que la Generalitat ingressi més diners, com pot ser que la demanda social estigui pujant? Per què no repercuteix això en la majoria popular i treballadora? Per què seguim amb els mateixos salaris de fa 10 anys? Per què seguim amb les mateixes condicions en quant al cobriment, per exemple, de serveis de dependència? I per què al final som les dones les que acabem cobrint aquests serveis públics que no arriben a uns mínims per sostenir la vida? Per què som nosaltres les que doblement explotades hem de cobrir aquesta tasca que no desenvolupa l'Estat? Davant d'això, quins mecanismes correctius creieu que s'haurien d'aplicar? Nosaltres, en primer lloc, entenem que hauríem de poder disposar de més sobirania, i per disposar de més sobirania necessitem un Estat més fort. I això què vol dir? En primer lloc, que tot allò que pugui ser gestionat directament per part de la Generalitat ens donaria molta més capacitat de decisió, a part d'un servei de molta més qualitat. Per altra banda, entenem que també és molt necessari més ingressos, i si necessitem més ingressos, necessitem redistribuir la riquesa, i si necessitem redistribuir la riquesa, ens hem de plantejar una reforma de l'IRPF, i el govern no està disposat a entrar en una reforma d'aquest impost. Per altra banda, també entenem que és molt necessari poder disposar d'una banca pública, i no hem pogut arribar a un acord ni amb Junts per Catalunya ni amb Esquerra Republicana en aquest sentit, malgrat que en campanya van repetir de forma sistemàtica que era un dels seus punts per poder desenvolupar en aquesta legislatura. També entenem que des de la Generalitat s'ha de donar com a mínim un exemple respecte al cobriment dels drets més essencials de les treballadores, i per tant li demanem al govern que si algú està desenvolupant un servei públic mitjançant, per exemple, una empresa externa, doncs que hi hagi un salari mínim d'uns 1.200 euros, per exemple, i tampoc ens hem pogut posar d'acord amb això. Què entenem que també és necessari? Doncs que es freni i es reverteixi aquesta privatització de l'educació, sobretot de la universitat que s'està produint. Hem assegut amb el govern per intentar arribar a acords en aquest sentit, i tampoc. És que veiem unes polítiques que són absolutament contràries a la gent, i a més veiem una autonomia que conforma un triangle, per veure si em puc explicar bé, que conforma un triangle així, no? I quan menys a favor de la gent són les polítiques, més s'eixampla l'autonomia i més capacitat de fer política ens deixen. I quan més a favor de la gent són aquestes polítiques i menys a favor dels corruptes, dels banquers, de la gent que ha anat guanyant diners, com sempre, a costa de la nostra misèria, doncs quan més fem polítiques transformadores i quan més intentem canviar aquesta situació de misèria que està partint la classe treballadora, doncs més s'estreta aquesta autonomia i menys capacitat d'acció política tenim. I per tant, ara que surti el senyor Aragonès dient que hem passat del FLA al Fons de Facilitat Financera, doncs preguntem-nos per què. Això han sigut molts anys de retallades a poder arribar fins aquí. I encara i així, què ens dona això? Que en comptes de donar un informe al mes, n'haguem de donar a l'Estat un informe amb els comptes cada 3 mesos? Això és el que volem, aquesta és la sobirania que estem perseguint. Per nosaltres no és això. També ho mostra la decepció després del discurs cap d'any del president Torra en relació a les lleis suspeses, abans hi has fet referència també per àmplia majoria, com s'ha encarat finalment? Doncs bé, veiem que es van aprovar unes lleis que són absolutament insuficients, que són de mínims, però que són
absolutament també necessàries per cobrir una emergència social, habitacional, residencial. Inclús hi havia lleis de redistribució de la riquesa respecte a béns de luxe, no? Gravar béns de luxe i poder redistribuir la riquesa, o lleis com la d'emergència habitacional o de cobrir subministraments bàsics. I aquest govern no les està aplicant perquè està fent cas a les imposicions dels tribunals que estan absolutament supeditats a aquesta política del govern espanyol i a aquesta política estatal. I, per tant, el que no entenem és de quina sobirania es parla quan hi ha lleis que han estat aprovades per unanimitat per grups com Ciutadans i com el Partit Popular. Imagini's quin tipus de lleis de mínims estem parlant. I no són aplicades aquestes lleis. Si el Parlament de Catalunya aprova lleis per unanimitat, inclús comptant amb grups parlamentaris tan diversos i tan diferents, i aquestes no poden ser aplicades perquè són vetades per les imposicions d'una justícia absolutament instrumentalitzada, quina capacitat d'acció política i quin tipus d'autoritat té aquest govern per desenvolupar polítiques socials? A on arribarem? És que hem de tenir molt en compte que la situació és molt greu i que el 25% de les dones a dia d'avui cobren un salari que és menor a 841 euros mensuals. Que les famílies monoparentals ens troben, del 100% de les famílies monoparentals, el 40% estan en el llindar de la pobresa. Que el 25% de la població en general està cobrant salaris menors a 1.000 euros al mes. És que busqui un lloguer de menys de 1.000 euros al mes a Barcelona ara. I, per tant, hem de poder fer front a aquesta situació si volem parlar del dret a l'autodeterminació com un dret que ens obre la porta a poder garantir tots aquells drets que en l'actual estat de les coses no estan garantits. Venim també de tot el moment que es va viure previ al 21, on hi va tenir protagonisme Maria Sirvent també, el dia 6, el que va passar a Girona i a Terrassa, i tota la reacció posterior, on es van anunciar mesures a Interior per part tant del conseller, que va fent aquesta emissora, com el propi president, en parlarien, i finalment no es van acabar de concretar tota aquesta relació. A partir d'allà se n'ha ressentit amb el govern de la Generalitat? A nosaltres ens esgarrifa la coordinació que hi ha entre el Ministeri de l'Interior i el Departament d'Interior a l'hora de controlar el territori en contra de l'independentisme popular, sincerament. I també ens esgarrifa la situació i les conseqüències que es poden produir per aquesta manera d'actuar del mateix govern de la Generalitat, que no ha fet absolutament res davant d'unes càrregues policials absolutament desproporcionades contra aquelles que estan defensant drets i llibertats. I, per altra banda, també ens preocupa molt la inacció del govern davant de l'augment de l'extrema dreta. I, per tant, veiem un model de seguretat que està més preocupat d'intentar coaccionar, coartar, prohibir i, des d'una perspectiva molt autoritària, aquella mobilització que és precisament el capital polític que ens farà aconseguir poder tenir drets i llibertats en una situació absolutament excepcional de regressió de drets civils i polítics. I, per tant, veiem una acció del govern en Interior que, en comptes de relacionar la seguretat amb poder cobrir aquells drets que són drets humans, que són bàsics, relacionant la seguretat amb perseguir, amb monitoritzar, amb fer un seguiment exhaustiu de la tasca dels moviments socials per reprimir-la, que no pas en poder garantir drets. És que estem parlant que hi ha un pla operatiu específic, concret, per ajudar a la banca a desenvolupar desnonaments, i no hi ha cap pla operatiu específic per combatre l'extrema dreta. Estem parlant de que ara mateix, en aquest pla operatiu específic, moltíssimes hores dels agents antiavalots de l'Arro i la Brimo, que són 1.700 actualment, la seva principal tasca és aturar desnonaments.
I aquest és el model de seguretat que està desenvolupant el govern, perseguir, monitoritzar i criminalitzar els moviments socials i estigmatitzar la pobresa amb una tasca essencial que és executar desnonaments. Davant d'això, també, per part de vostè, se n'ha ressentit la credibilitat del propi president Torra? És evident que el fet de que el govern surti anunciant que es prendran mesures i que definitivament aquestes no es prenguin, i a més havem vist la pressió que s'ha produït per part de determinats sindicats policials desautoritzar aquest govern, i a més també la pressió que s'ha desenvolupat per part del govern estatal, amb l'amenaça constant d'un 155 parcial a interior, com dient, escoltin, controlin el territori, això hem de poder sostenir l'ordre establert tal com el coneixem, i vostès ens han de demostrar que tenen madura contra l'independentisme popular, i aquest fer el joc i aquesta coordinació amb el govern de l'Estat i aquelles imatges de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil amb els seus màxims comandaments asseguts, amb els màxims comandaments dels Mossos d'Esquadra en el Departament d'Interior, doncs fan esgarrifar, perquè estem parlant de les nostres companyes, estem parlant de les nostres veïnes, estem parlant de tota aquesta gent que surt al carrer a mobilitzar-se pels nostres drets i per les nostres llibertats, i el govern de la Generalitat hauria de ser la roda sota els pals que ajudessin a aquests moviments socials a poder desenvolupar una mobilització popular determinada, decidida i mitjançant totes aquelles... aquells elements de desobediència civil que s'han utilitzat tota la vida per part de la majoria popular i treballadora a l'hora de reclamar els drets. És que no es pensin que les 8 hores laborals les vam aconseguir passejant o dialogant amb la patronal. És que no les vam aconseguir dialogant amb la patronal, les vam aconseguir mitjançant vagues generals. A partir d'aquí també, en el seu moment, quan ens va visitar en Carles Riera, va anunciar, això començament de temporada cap a setembre, doncs, a part d'explicar el pas de l'oposició que hi havien fet explícit abans, que també hi serien davant del govern Torra en el moment que s'haguessin de denunciar determinades polítiques o actituds. En aquest cas, segueixen en aquesta línia? O creuen, sí, que pot haver-hi arguments per reivindicar davant del propi govern de la Generalitat? Nosaltres, clarament, des del moment en què vam fer una abstenció, a dia d'avui hem passat a un no rotund a aquest govern. És a dir, nosaltres hem passat a un no rotund, a un processisme que es basa en un diàleg absolutament inexistent. Som absolutament contraris a les polítiques que està desenvolupant aquest govern en contra de la gent, basant-se en un diàleg inexistent, intentant desmobilitzar l'independentisme popular. Veiem que també està entrant amb aquesta dicotomia de l'independentisme que fa allò que toca i el que no. I a més, amb unes polítiques que és que no poden afrontar la situació d'emergència que estem vivint. I per tant, nosaltres diem un no rotund a aquest govern i estem absolutament en contra de les polítiques que es desenvolupen per part del mateix. I ja ens hagués agradat tenir o haver disposat d'una altra força i, per tant, que haguéssim acabat amb una altra aritmètica parlamentària diferent, però la CUP té 4 diputades. Davant d'això, un escenari de noves eleccions on es posicionin cada formació respecte a quins són els plans de futur que té i, doncs, si vol arribar a acords o no amb el govern d'Espanya, si, és a dir, això es dirimeixi votant al final, creu que seria una solució òptima? Bé, és una... O cal aprofitar la conjuntura de suports que té de majoria parlamentària? És un escenari. A nosaltres el que ens agradaria és que el govern fes allò amb el que s'havia compromès, però no és el que està passant. I, per tant, tota situació que pugui fer-nos avançar és positiva. Que aquesta seria una situació que ens fes avançar o no, doncs no li sabria valorar ara mateix. Doncs li agraïm que ens hagi acompanyat al matí a Ràdio 4 la diputada de la CUP al Parlament de Catalunya, Maria Sirvent. Moltes gràcies, diputada. Moltes gràcies a vosaltres. Diputada. Moltes gràcies a vosaltres. Diputada. Moltes gràcies a vosaltres. Diputada. Moltes...